A les 6, d'acord. A veure, per començar, tenim aquí Nacho Rubí perquè, com saben, Fets per Sitges, finalment, doncs després d'aquest procés de negociació, de les setmanes abans de la investidura i de les negociacions que en el seu dia Fets va portar a terme amb Junts, finalment va optar per donar suport a la candidatura de l'alcaldessa que va renovar, que és Aurora Carbonell. Però abans de... El portem per això, però abans de parlar d'això, òbviament, no podem portar a Nacho Rubí sense demanar-li que ens faci una reflexió al voltant del que va passar dimecres de la setmana passada, amb l'entrada de la policia a l'Ajuntament de Sitges i amb amb aquelles detencions que tots vostès van poder veure pels mitjans. Quina valoració li mereix a Nacho Rubí, en aquest cas com a regidor de Fets per Sitges, però també ja com a regidor de govern, aquesta situació? Doncs bueno, Joan, és una situació que t'entristeix molt, perquè de fet surt Sitges, el nom de la nostra alcaldessa, sigui qui sigui, alcalde o alcaldessa, vull dir, no. La imatge que vam oferir amb els mitjans de comunicació penso que va ser una imatge que qualsevol sitgetà no se sent orgullós de lo que vam poder arribar a veure, i fins i tot els que vam estar a l'Ajuntament en aquell moment tan complicat, penso que tot va ser un circ mediàtic i sobretot et ve sobretot la institució, l'Ajuntament, les persones, el poble, no? La imatge que nosaltres els sitgetans ens agrada molt treure pit que som el millor poble del món i tota aquesta història, quan veus tristament i sobretot per la cobertura d'una televisió nacional d'aquí, de casa, que vegis que fa aquesta desproporció mediàtica i fa valer posicionaments de partits de l'oposició per crear un relat. Realment encara és la segona part, que és el que estic personalment molt dolgut. D'acord. Una de les persones detingudes, la persona que no era de l'Ajuntament, havia actuat de negociador de fets per Sitges. Més enllà de la seva situació judicial i de la presumpció d'innocència, que evidentment amb totes les persones que ara mateix estan en aquest cas es mereix. També quina valoració, què en penseu d'això que al final us ha tocat a prop com a partit? Bueno, inicialment, evidentment, la presumpció d'innocència està per totes les persones que els van portar a nivell d'investigació. En Carles Nicolás és amic meu, vull dir, con tots sus pros i sus contras, vull dir, ara el més fàcil seria dir-li que no el conec de res, tot el contrari, és amic meu i serà siguent amic meu. I amb el tema de les negociacions, evidentment només va ser-hi amb un dia molt concret, en un moment molt concret, que si després a la segona part ho parlem, i que a mi el que em dol és que s'utilitzi aquesta persona o s'utilitzi el nom de Fets per Sitges per fer una correlació d'aquesta trama, com s'ha dit als mitjans de comunicació, que ni és ni ha existit. Jo que no tingui constància. Per tant, evidentment no puc amagar-me, és amic meu, i ho defensaré, evidentment, perquè les amistats hi són. Els meus amics estan con sus pros i sus contras. I, evidentment, penso que hi ha una investigació oberta, després m'imagino que un jutge decidirà què o què no han fet malament, si queda lliure de totes aquestes barbaritats que estan dient per les televisions. Evidentment, aquestes mateixes televisions no li netejaran la imatge ni d'ella ni de les persones que els van portar manillades, i si hi ha alguna corresponsabilitat que un jutge decideix que han fet alguna cosa, que evidentment que la justícia tiri el procediment que ha de fer i que ho paguin. Però evidentment jo tinc que dir que tots de moment són innocents i que això ha agafat una magnitud molt desproporcionada pels fets que sí que hi ha alguna coseta del tema de contractació, vosaltres heu tingut accés, i m'imagino, a l'auto, i de lo que s'està dient i el que s'està exposant als mitjans de comunicació és molt, molt, molt diferent a la realitat que tenim nosaltres. Creieu que això anirà més? Jo crec que l'Ajuntament
a tots els nivells, aquí ha patat per una branca, no? que realment al final l'Ajuntament tindrem que fer una aturada, no sé si tècnica, no sé com explicar-ho, frenar, perquè si els que com vosaltres, la ràdio, que heu fet un bon tractament de les notícies, heu mirat quins són les acusacions que són, gairebé són moltes d'una manera fraccionada des de l'administració, no s'ha pogut, no s'ha volgut o no s'ha cregut convenient, o perquè moltes vegades per mitjans de l'Ajuntament no s'han fet bé les coses i al final assenyalen amb una persona que podien assenyalar altres persones més i altres empreses més. I això és un problema endèmic que té aquest Ajuntament, penso, i que al final jo penso que aquí hi haurà un punt de partida, un punt d'inici d'algú que no podem anar a estar d'aquesta manera. Diuen que és un problema endèmic de totes les administracions. No sé, però a mi m'afecta a Sitges. No, sens dubte. A mi m'afecta a Sitges, és a dir, quan circumstancialment a la taula se li deia de fer alguna cosa molt puntual, eren conscients de que ningú ho volia fer i els tècnics signaven per fer allò perquè ningú ho volia fer, al final el cúmul de donar tantes assignacions, això ha comportat el que jo interpreto per l'auto, que és el que és. I això és el que haurà de dirimir el jutge i no nosaltres. Correcte, correcte. Passa que, clar, els mitjans de comunicació, ja dic, i sobretot assenyalé a TV3, que és la que... Bueno, he pogut seguir a nivell nacional i continuen uns relats que ho fan bullir l'olla i això realment han desviat l'atenció i al final que acabin dient que aquesta persona en concret va declinar el vot o va influir directament en la decisió de que el Nacho Rubí votés a l'Aurora Carbonell en canvi de l'altra persona, penso que diu molt, no?, d'on venen les fonts d'informació i de la maldat de moltes persones que no han pensat que darrere de totes aquestes actuacions, filtracions i declaracions hi ha persones, hi ha fills, hi ha nets, hi ha família, vull dir. Han sigut despiadats. Començaré pel final i canviarem ja de tema i comencem a parlar del tema pel que us vam convidar. Què va fer que votéssiu Aurora Carbonell el dia del ple d'investidura? Comencem pel final i després farem el relat. Bueno, va fer perquè nosaltres inicialment, justament han acabat les eleccions, ens vam posar a disposició de la llista més votada, que en aquest moment era Junts. Vam decidir que, en principi... Primer, s'ha de dir que nosaltres, a nivell de partit, sempre teníem dues premisses, no? Una era que no es quedéssim a l'oposició. És a dir, si us hi fixeu, tota la línia que ha portat Fets per Sitges ha sigut governar amb qui sigui. És a dir, jo sempre deia que podia fer alcalde a Luismi, a la Mònica o a l'Aurora. Mai, o sigui, aquesta moda de jo te veto, tu me vetes, jo no te... Tot això, nosaltres des de Fets per Sitges en cap moment no hem vetat a ningú, tot el contrari, fins i tot la nit de les eleccions continuo dient que nosaltres tenim la capacitat perquè entenia el partit que després d'uns anys a l'oposició i que podíem tenir la capacitat de governar i governar amb qualsevol tessitura i evidentment dins de la nostra línia programàtica intentar encaixar-nos amb un govern. Aquesta és la base principal de que investim a Aurora Carbonell, perquè nosaltres faig cas al final a la gent del partit que ens comenta cap a on volem tirar. Evidentment, tot comença molt bé perquè ja el mateix dia, el dia següent, parlo amb Mònica Gallardo, on em comenta la possibilitat que ella vol ser alcaldessa de Sitges. Jo, evidentment, era la llista més votada, ho vaig veure bé, i li vaig dir, mira, Mònica, nosaltres, jo ja ho tinc més que justificat. Si tu ja creus que l'aritmètica política ha tret dels partits, aquests dos partits que en principi ningú ha comptat amb ells, que era seu error també, i que no han volgut... La línia era simplement sumar un mes o desbancar la possibilitat d'11 per l'altra banda. Aleshores, és molt fàcil. Jo li dic a la Mònica, Mònica, ja pots comptar, ¿vale? Això és dilluns a migdia. No. Estratègicament, perquè els oients ens entenguin, el fet que Nacho Rubí donés suport explícit a Mònica Gallardo impedia que sortissin els números per Aurora Carbonell. Correcte. D'acord. A mi sí que és veritat que ens il·lusionem, i això
ho sento per la ràdio i és veritat, comencem a dir, mira, m'ofereixen via pública, m'agrada, a mi m'encanta la via pública, vull dir, i ho trasllado jo a la nostra gent, els dic, mira, amb tota la calma i la prudència, que sembla ser que podem formar part. Jo li dic a la Mònica, ja hi pots negociar amb 5 regidors, els 4 teus, més el nostre, el teu servei, negocia. Em diu després que, poc després que obre negociacions amb el Partit Socialista, perfecte, jo és una cosa que també, siguent un, tampoc tenia la potestat que tenia, jo tenia via pública, jo tenia molt bé, i durant tota aquella setmana a mi se'm demana calma, se'm demana tranquil·litat, que és el que jo faig, calma i tranquil·litat, tot i que, evidentment, jo tinc una molt bona sintonia amb la Carmen Gasulla i, no sé si el dimecres del ple i tal, sempre de les persones que a vegades heu d'entendre que la política va més enllà, no? Les marques polítiques, però darrere hi ha unes persones, hi ha uns sentiments, hi ha un, digue-li feeling, o hi ha una confiança que jo sempre he teixit des de fa uns anys amb la Carme, i és l'única persona que fins i tot parlo amb ella, fins i tot li comento a la Mònica, me'n vaig a parlar amb la Carme, perquè no volia que si ens veiessin o alguna cosa, que la gent poguessin parlar o extrapolar coses que no hi eren. Me'n recordo un divendres de l'última trucada, és bastant tranquil cap de setmana, jo me'n vaig a casa, me'n vaig al Prat de Llobregat a ajudar una mica a pintar un taller, que munta un negoci, jo li dic, vinga, t'eixaré un cable, jo era l'home més feliç del món pintant allà els sostres, i li dic al meu amic, mira, tenim la possibilitat d'entrar junts i tal, li explico, tota la setmana tranquil·let, i sí que és veritat que dilluns... Durant la primera setmana no vau percebre que hi hagués cap reticència per part del PSC? No, cap ni una. Jo, evidentment, al PSC nosaltres no vam parlar en cap moment, jo refiava, jo li vaig donar tota la meva confiança amb la Mònica, jo i el partit estava conscient de tot, i jo me'n vaig a cap de setmana tranquil, i sí que és veritat que dilluns tinc una trucada, una filtració de botigues i em diuen, escolta, que Junts, que Partit Socialista, que volen formar govern, tal. I jo les digo, ¿y yo? ¿Vos dir? Digo, sí, digo, yo también estoy. Digo, en esa ecuación, yo también estoy. No? I era el primer símptoma que potser després em vaig donar compte de que veritablement la informació era digna, no era... I van passant els dies, jo amb la meva tranquil·litat de... mira, entrar al govern amb la Mònica, tal, superbé, i em sembla que ve dimarts o dimecres, no sé si el dia del comunicat, on em comenten que Comuns Verds entra, aquella nota de premsa que fan inicialment, on jo dic, hòstia, digo, ¿y yo dónde estoy? ¿Dónde estoy? ¿Sabes? Truco a la Carme i em diu, no, si nosotros no hemos firmado nada, no? Diu, i aleshores, clar, em veig amb l'obligació de jo trucar a la Mònica Gallardo aquell dia. Jo la truco. I és que vaig tenir que trucar a la Mònica. Escolta, que m'han dit que hi haurà un... I em diu que li sap molt de greu, que em volia trucar, però circumstàncies fa que no podia... que em truca i em diu que té males notícies, i dir males notícies, què vols dir? Que el Partit Socialista, sembla ser que no... que ara hi ha hagut com un gir, no se m'explica, i que no entres en aquesta equació, donant per fet que la Carmen Gasulla estava dins. Jo em quedo molt parat i els dic, hòstia, Mònica, o sigui, jo en aquell moment, aquí tothom ha dit la seva, però si vosaltres sapiguéssiu, el que jo vaig arribar a plorar, és que no us ho podeu imaginar. O sigui, jo penjo al telèfon i em tiro al pàrquing del Parc de Mar, com 8 o 9 vegades, amunt i avall, però plorant com un descons, perquè se'n queia el món a sobre d'ella. Hòstia, com pot ser que m'han fet il·lusionar-me durant 10 dies, jo estava tranquil, la meva, i de cop i volta fan aquesta equació i el treuen fora, vaig quedar pasta de moionet. Què faig jo? Automàticament, sempre he tirat del partit per aquests moments, evidentment, convoco al partit i els dic, ei, tio, canvio de guió. Hòstia, què passa? Els explico que sembla ser que el comissari polític del Partit Socialista sempre, històricament, m'ho deixa entreveure, que són coses personals, perquè clar, tu li dius, Mònica, que són coses polítiques. Dic, Mònica, no començaràs bé.
reinaràs però no manaràs, perquè si tu ja cedeixes a les pretensions del Partit Socialista i em vetes, on està el que jo t'he donat? O sigui, tu entens, Mònica, que jo he estat 10 dies dient que jo et feia alcaldessa, que jo ni he entrat ni a les negociacions, evidentment sí que em va dir que em donava la via pública, jo amb això ja tenia prou, si jo no volia més. I aleshores ens reunim a la seu i al partit jo els exposo el mateix que estic exposant ara i em diuen que, bueno, que és un tema personal, que faci l'última, que és posar-me en contacte amb el problema que era el Partit Socialista. Jo, coneixent-me com soc, dic, tios, però clar, em dec amb ells, i ells em van dir, ja amb el Partit Socialista, intenta fer les paces. Dic, imagina't, dic, sí, no? I truco, aquí això acaba a les 8 de la tarda, a les 9 truco, em posa amb un dels negociadors, en David, el truco, no pot agafar el telèfon, diu, mira, i envio un missatge, li dic, mira, escolta, David, sembla ser que m'heu exclòs d'aquesta aritmètica, dic, m'agradaria, si és un problema amb en Rafael Roig, m'agradaria seure amb ell, soc capaç d'anar-hi on faci falta per a veure si aquest és el problema, si el problema és ancestral o d'hace... Hòstia, jo sé, i aquí matem el tema, no? I ell em diu que el dia següent em trucarà, i el dia següent, evidentment, em truca, i té una trucada amb un to molt sincer, que això ho saben fer molt bé, molt tranquil, i m'acaba dient, al final, que per mi, políticament desagradable, em diu que ni estoy ni se m'espera. Entonces dices, és un tema polític, és un tema de línies, i em dona a entendre que estic a l'alçada de Vox, com Vox, diu, no ho direm, però estamos entre Vox i tu, i tal, y sale Lluís Mercè, y sale el otro, y dices, i al final jo li acabo agraint a en David, dic, David, gràcies per fotre'm l'hòstia més gran que m'han fotut a la cara, dic, perquè com a mínim, dic, a mi m'agradaria que això m'ho digués en Roig, no sé, com a mínim, diu, no, diu, això, i me'n recordo paraules textuals, diu, això t'ho pot dir en Roig, t'ho podria dir en David, t'ho podria dir, me'n recordo, l'Agapito, i t'ho podria dir el Pau Pérez de Hacha, qualsevol d'aquests 4 que són les persones negociadores, ja t'ho estem dient, i que no et facis il·lusions, que amb tu no anirem més enllà, on estiguis tu no hi serem nosaltres, aleshores jo quedo, en aquell moment penses, penso, ole tu, ja està, i truco a la Mónica, escolta Mónica, ¿sabes con los compañeros de viaje que vas? Jo, oye, puc fer el que he volgut, tal, no, dic, mira, em sap molt de greu, Mònica, però aquí us quedeu, o sigui, jo ja he fet, que eres conscient, perquè jo la vaig informar que jo faria aquest pas, que m'ho havia dit la meva gent de fets, de fer el pas d'intentar buscar una solució al Partit Socialista. I dic, mira, Mònica, jo són gent que te'ls quedes, vull dir, ho sento, jo en aquell moment que jo veig que tu ja no t'has volgut imposar amb la maquinària del Partit Socialista, perquè després i ratifico, hi havia una estructura de persones que ja estaven càrrecs de confiança, jo ja sentia coses, i no puede ser que volvemos hace 20 años atrás, però jo pensava, de moment a mi no em consta res, però sí, t'anaven dient, entrarà Pepito aquí, entrarà Juanito aquí, deies, tornem de fa 15 anys, a les estructures de fa uns anys, i dic, mira, Mònica, que sàpigues que aquí em quedo, vull dir, que us vagi molt bé, que me'n vaig a l'oposició i bàsicament van així, és el trencament que vam tenir. Jo era un alma libre en aquell moment. D'acord. És a dir que la decisió després d'adonar-se que havíeu quedat fora del pacte de Junts i PSC va ser anar a l'oposició. Sí, nosaltres anàvem a l'oposició. Nosaltres ho teníem clar, és a dir, nosaltres no en teníem clar perquè ells donaven per fet de que aritmèticament la GASUI al final els donava un vot d'una manera o una altra i a mi em van fotre una pata del cul i em van enxegar a Vallcarca. Doncs el Nacho a Vallcarca. I és curiós perquè he sentit les altres converses anteriors a la meva i del Nacho ningú es van recordar des que em foten la patada fins que sonen les alarmes a la Casa dels Comuns on diuen que segurament hi faran a l'Aurora, no? Que és curiós perquè ningú et truca per dir-te com estàs o ningú et truca per dir-te ei Nacho, tio, que va, pim, ningú. Això també a la política és important, no? De dir, i més quan jo ja he estat 8 anys a l'oposició, no? És a dir, tothom està molt preparat, molt preocupat per ell mateix. Sí, és l'egoisme de les negociacions i de la política. Ningú va pensar de dir, hòstia, pobre Nacho, no? Tio, hòstia,
Va, lo llamamos por aquí, oye Nacho, mira, tío, pam, pim, pam. Ja passa això, ja passa. Y veure tants dies allà, en el olvido, dices, bueno, pues vale. Jo ja tenia assumit que anava a la posició perquè això de que ens diguin que som un partit perdedor, que això algun dia algú m'ho tindrà que explicar, quan traiem una marca nova amb un partit nou i resulta que ens diuen que som un partit perdedor. Però bueno, estos son estas cabezas pensantes que han perdido l'alcaldia, que encara continuen dient, que segueixin pensant que Fets per Sitges ha sigut un partit que ha perdut vots, perquè amb una marca nova, amb una tipologia nova, amb una manera de fer nova, amb una nova manera de fer política, entre 666 vots. Vull dir que a sobre que ens diguin que hem perdut i no s'hacen sus cábalas, así les ha ido. Vull dir que... I quan s'encén la bombeta de l'altra opció? Pues s'encén, m'imagino, quan Comuns veu que la possibilitat de que per algú que sigui no els hi comença a quadrar i jo em poso en contacte amb Esquerra Republicana. D'acord. Carme Gasulla va manifestar que havia parlat amb Mònica Gallardo el dimarts, abans de la investidura. Sí. El dimecres, diguem, comença... Hi havia un ple, el dimecres hi havia un ple, no? Sí, el ple de tancament d'actes i no sé. Correcte. Durant aquell dia va passar alguna cosa. Sí, jo entro... Acaba el ple, hi havia com una copa de cava, no sé què, una història d'aquestes que fan, i me'n vaig al despatx de l'alcaldessa, que ho tenia tot ja recollit per marxar, i dic, Aurora, no podem tornar als Sitges de fa 20 anys. Dic, perquè l'aparato d'aquesta gent tornaran amb càrrecs de confiança. T'ho dic perquè jo sóc un treballador que el 5 d'agost farà 25 anys que estic a la casa i conec molt l'estructura d'aquest partit, que al final veus que hi ha una estructura de gent, de persones, de noms que al final vindrien aquí i que després vam patir el que vam patir. I li dic, soc un alma lliure, Aurora, si pots conformar govern pots comptar amb el meu vot. I li vaig, i va anar així. És a dir, us veu oferir personalment... Sí. Aurora Carbonell. I dic, trobarem punts de trobada, segur. I anava a dir, quina cara va posar? Bueno, pues la cara d'una persona que m'ha tingut allà castigándome con el látigo. Per això ho dic. I que al final diguis, hòstia, hi ha aquesta possibilitat. Bueno, de la mateixa manera que els altres m'havien castigat. Vull dir, i en aquell moment... La política és l'art de lo possible. Sí, i en aquell moment hi ha una cosa que encara hi ha gent que no ho ha llegit o no vol entendre. Jo en el moment que jo dono la mà a la seu de Junts a 2 actuals regidors i al president de Junts, jo els hi dono la mà en aquell moment, el dilluns següent, i els hi dic, hasta el final con vosotros. A mi ja m'hagués pogut venir qui sigui que no m'hagués mogut el meu vot. És a dir, la lleialtat, la paraula, és el que la gent encara no hi ha entès el que és el Nacho Rubí, i el Nacho Rubí amb el suport del meu partit. És que, clar, jo dono la meva paraula a Mònica, me hubiera muerto dándole el voto, perquè jo li vaig donar la meva paraula i no en tenia una altra cosa, perquè vaig donar la mà. I ara a mi no em feia falta ni papers ni hòsties, aquestes tonteries que es fan, al final tots els papeles van per arriba, que si tengo el logo, no tengo el logo. Al final, les persones són persones. I de la mateixa manera que jo li vaig donar la meva paraula a l'Aurora, jo ja no em podia moure. Per què? Perquè vaig fer un acte sincer. Vaig dir, mira, Aurora, te'l donaré. Ja està, era inamovible. I això, amb les mesures de pressió, ningú ho va entendre. És que no hagués canviat el vot. De fet, fins a... ensenyo el meu vot. Sí, cert. I la gent pregunta per què? Molt fàcil. Perquè eren 11 sobres tancats. Si un dels 11 sobres, Déu no hagués volgut, hagués canviat el vot, m'haguessin assenyalat a mi. Perquè hem d'aprendre de la història, que és el que no acaben d'entendre. O sigui, fixeu-vos tots els grans conquistadors, ¿no? Que por no leer los antepasados han cometido el mismo error. Y enseño el voto. Me parecías tonto enseñando el voto. No parecía tonto, no. Nacho Rubí votó a Aurora Carbonell. No pasó nada. Vale. Pero podía haber pasado, ¿no? Tamayo... ¿Os acordáis? Te has vendido, m'entens? Vull dir...
I és el que la gent no ha entès. Vull dir, i amb el meu discurs, diguéssim, d'investidura, penso que ho deixo clar tot el que vaig passar aquella setmana. Vull dir que... Fer una referència sempre us faltarà un euro? Evidentment, quan algú et vol oferir allò i tu tens les teves conviccions i creus que estàs fent dignament tot, doncs a tota qualsevol oferta que a mi em van oferir sempre els mancaria un euro per comprar-me o per vendre'm. N'hi va haver moltes d'ofertes? Moltíssimes. Veu estar més al telèfon entre dimecres i dissabte que les 3 setmanes anteriors? No, perquè hi va haver un moment que el vaig tenir que desconnectar. Desconnectar perquè en un moment que l'obro, me'n recordo tenia 282 missatges de WhatsApp, 150 trucades de telèfons que no coneixia i 90 de persones que coneixia. Això en un interval de 6 hores, 6-7 hores. Això humanament algú pot aguantar? Sí. O sigui, és impressionant, quan obres 282 missatges de WhatsApp i tothom una pressió... Com per contestar-los? No, perquè no s'entenia que jo ja havia decidit el meu vot i pensava, no feu culpable, no em poseu la pressió de la vostra incompetència. Ara em permetreu, els missatges eren tots perquè canviéssiu de vot o hi havia una miqueta 50-50? Home, jo podria dir-te que el 90% era perquè m'ho repensés. Val. M'ho repensés. I, bueno, em deien de tot. I els hi deia, clar, és que comences i quan veus, i al final t'has d'aïllar, perquè és que tens clar, i després t'afegeixen una pressió que jo no l'he volgut, aquesta pressió. És a dir, durant una setmana tu ets insignificant i de cop i volta et cau una pressió a sobre com si jo decideix l'alcaldessa. L'alcaldessa ja vaig decidir uns dies abans. Que es preguntin la seva inoperància per què ells van tenir l'alcaldia, com us estic explicant ara, i no han sigut capaços. Que els ha perdut la soberbia, el menysteniment, m'han menyspreat, es pensaven que Fets per Sitges no sortiria. Pregunto, no? Jo em faig aquesta... Es pensaven que Fets per Sitges no sortiria? Entre aquests missatges i aquestes trucades també hi havia el PSC? Evidentment, sí. I gent rellevant del Partit Socialista. Sí, que ja dic que ja poden borrar tots els missatges que els tinc. Vull dir, fa gràcia perquè ja després entre la investidura i la tarda tinc tots mensaje eliminado, ¿no? Que si te pongo la cabeza del secretario general en una bandeja, bueno, unes animalades que les tinc, per això dic teniu noms i cognoms, perquè aneu a la desesperada i a mi no penso que encara... Bueno, jo penso que a partir d'ara em començaran a conèixer una miqueta. Podreu fer un llibre, Amb això dos, un i dos, no, i després veus que hi ha persones o hi ha associacions o hi ha entes que es pensen que poden manipular, poden coaccionar o fins i tot es pensen que són importants. Ha fet, m'ha agradat la gasolla que veia, l'alcaldessa l'escolleix al ple. El ple l'escolleix als regidors. Els regidors es deuen amb els seus votants. És a dir, el poble ha escollit aquesta alcaldessa. No l'ha escollit ni un lobbying, ni una associació, ni tota aquesta gent que aquí a Sitges es pensen que... Jo sé que m'ho faran pagar, jo ho sé, perquè ja me'ls conec. Ellos saben dónde vive, però jo també sé dónde viven ellos. Vull dir, totes aquestes mesures de pressió que et deien, et m'aixecaven i després te dicen lo guapo y lo estupendo que eres, 12 hores després, han quedat on han quedat, m'entens? Aleshores, jo sé que no serà una regidoria fàcil, jo sé que no ho tindré fàcil a partir d'ara, perquè jugar contra els elements és molt complicat, però Sitges es mereix tenir gent una miqueta decent. Fins a quin punt aquestes trucades eren pressió, legítima o més legítima o menys legítima, i fins a quin punt, diguem, alguna d'aquestes missatges o trucades va superar el límit d'allò acceptable? Jo penso que la meitat. Què dius? Jo penso que la meitat. Perdó, La meitat. O sigui, si algú es pensa que a mi em poden... O sigui, jo tinc un missatge de vente a comer lo que queráis y lo pagamos nosotros. O sigui, algú es pensa que el Nacho Rubí i la seva gent ens vendrem per una paella?
O sigui, ens veuen tan miserables. Y pagamos nosotros. ¿Qué significa que pagas? Métete la paella en el culo. Métete la paella en el culo. Y la paella es lo de menos. Què us penseu? Que a mi m'aniré jo a un hotel a fotre'm una paella con todos vosotros para hacerme cambiar el voto. Que sois unos miserables. I ho són. I ho saben. I sé que aquests que em somriuen ara, quan jo tingui la regidoria, els tindré punyents, que ja m'estarà bé que estiguin punyents, perquè així millorarem tots, però que ho sàpiguen. Per això dic que la investidura... Nacho, no, en Vicent m'ho diu, no mai dona puntada sense fil, no? O sigui, jo porto un discurs treballat, estructurat, pensat, dient paraula per paraula. No dic allò que no tinc que dir, ni aquí, que ho porto tot al coco. Vull dir que... miserables, són uns miserables. I amb aquesta perspectiva, anava a dir, com plantegeu una legislatura? Doncs la plantejo des de la decència, dins de les meves competències, des de la decència, i que aquestes persones que es pensen que poden trucar a un regidor, dir-li el que han de fer o convèncer pels seus interessos propis, penso que jo tinc que lluitar pels interessos de tots els sitgetans, perquè si no hagués estat així, segurament jo ara Mònica Gallardo seria alcaldessa de Sitges. I ho puc assegurar-te. I he anat a lo més decent. Vau començant a recollir les banderes blaves, ves? Sí. L'endemà del show. Sí. Vam parlar amb l'alcaldessa, anímicament, imagineu-vos, no? Però penso que era un acte de... Sitges és de la població que té més banderes blaves de tota Catalunya, ¿vale? I tenien que anar-hi, i és curiós que evidentment sigui el regidor més punyent amb l'antic regidor, però també penso, i això ho veureu, i ho veureu, que no em puc avançar-me més d'allò que, però veureu un acte de reconeixement a qui li tocava. I no em puc avançar més, però penso que hi ha persones que jo he recollit un llegat que no me l'he guanyat jo, tot i que se l'ha guanyat el poble de Sitges, però penso que se l'ha guanyat l'antic regidor amb el seu departament, al marge de totes les diferències que hem pogut tenir, i penso que és justícia dir-ho, i quan toqui penso que jo de seguida li vaig traslladar a cap de la comunicació com el meu pensament sobre aquest tema de les banderes, i penso que faran el que és just. Per què vau triar aquestes carteres? Les vaig triar perquè, el tema del benestar animal era fàcil, perquè hem estat nosaltres, som molt animalistes i aquest tema ho teníem molt clar. Després, el tema de salut, perquè abans anava tot lligat amb el tema de salut i tal. I després el tema de platges, perquè la via pública, tot això era molt gran, l'agafava el Sitges Grup Independent, la via pública, i aleshores una de les feines, de les tasques i del coneixement que tenim, primer se'm va oferir, mireu, el tema del manteniment, jo vaig dir que no, que jo volia fer-me responsable de totes les activitats, tot el que comportava el que són les platges, que no és la regeneració de platja, que això portarà Carmen Gasulla, no? Però sí, era un repte. Estava en una posició que pel pes polític van decidir que via pública tenia que portar una altra persona, i jo evidentment vaig agafar aquestes i penso que tinc ganes de fer una bona tasca, lluitar per aquestes regidories, dignificar-les i treballar per allò que ens hem presentat. Haureu de compartir govern amb molts regidors als quals heu criticat durament, començant per l'alcaldessa o, per exemple, pel cap de llista de Sitges Grup Independent, pel David Martínez. Fins a quin punt el canvi de xip va ser automàtic o diguem que la cosa ha d'anar tranquil·la? Ha d'anar tranquil·la perquè, evidentment, quan jo el que vull és centrar-me en les meves regidories o en les nostres regidories, vull dir, jo vull centrar-me i fer-lo millor, no? I aleshores la possibilitat era estar dins d'un govern. Estar dins d'un govern, sabien segurament que els altres actius per l'altra part segurament no serien sants de la meva devoció, tampoc, no? Però el mandat nostre era clar, era entrar a governar per poder desenvolupar allò per qual ens hem presentat, perquè clar, ja portàvem 8 anys a la posició, tenien ganes de demostrar allò que hem criticat tant, ara estàs tu, va, som-hi.
L'alcaldessa ens va reconèixer que s'havia sentit una miqueta estranya el primer dia amb els regidors de govern veient les cares. Home, és que clar, tenia la Carmen Gasso i el Nacho Rubí, hem estat, penso, els més punyents, més punyents i més contundents, no? I al cap i a la fi has de pensar que, o heu de pensar, o s'ha de pensar que al final tota aquesta oposició que jo ho vaig demanar ostres, ha sigut constructiu, és a dir, no ha sigut destructiu. Nosaltres hem anat, o sigui, el fet de preparar-se un ple, jo sé com treballa la Carme i com hem treballat nosaltres, sempre ha estat, nosaltres hem aprovat uns pressupostos, jo he aprovat uns pressupostos, ningú t'ho té en compte. Jo els darrers pressupostos els vaig aprovar amb Laura Carbonell. Per què? Perquè hi havia unes coses que pensaven que eren bones i em sembla que aquesta legislatura dels 4, 2 o 3 els hem aprovat. Tot i que això no treu la nostra crítica, que espero que sigui la mateixa per part dels grups de l'oposició, no? Que sigui una crítica constructiva i que ens ajudin. Perquè si alguna tenim és que hem estat nosaltres 8 anys a l'oposició. Jo sé el que és estar a l'altra banda, vale? I aleshores jo espero que si pot haver-hi una mica de calma sobre un nou govern, evidentment, una manera de fer política, i que els grups de l'oposició puguin aportar allò, vale? I que nosaltres puguem ser receptors d'allò que pugui millorar el poble de Sitges, no? Esperant que passi una miqueta aquest temporal. Per això, i aquesta i així, si us sembla, acabem, no serà una legislatura fàcil, tal com ha començat. No ho serà. No ho serà, però tenim aquest repte i la responsabilitat. Vull dir, segurament lo cobarde es hacer lo contrario, es decir, me voy a vivir bien, me ponen un cargo de confianza y a vivir como Dios. Ja us ho estic dient, no? Pues no. Són personalment regidories, bueno, que les tinc que estudiar perquè Salut m'ha enganxat una miqueta a contrapeu. Benestar animal no, ja tinc coses clares i després tinc que agafar també dins d'aquest pacte de govern coses de benestar animal que les tinc que fer desenvolupar-les, no? I el tema de platges, doncs a partir del 3 de juliol, que evidentment ja m'incorporo, doncs intentar dignificar la regidoria, treballar, i és l'única manera que una miqueta poder expandir el que és la persona, el partit, i que penso que Sitges necessita una altra manera de fer política i no aquests shows, i esperem a veure els propers plens com van o a veure quins marges ens dona l'oposició. Nacho Rubí, ens hem deixat alguna cosa? Pues res, molt escalf als treballadors que han patit i a les famílies que han patit tot aquest escarni que hem viscut darrerament. I nada, no sé, podria dir, tinc 500 coses al cap, però millor deixar-lo aquí, que ens puguem tornar a veure, m'imagino ja com a regidor, fent valoració del tema de servei de platges, perquè això ho sé que us feu, perquè sóc un fidel de Ràdio Maricel, i penso que ja ha quedat tot clar, i si algú tenia dubtes sobre el pacte o la motivació de per què vam canviar el vot, que ho sàpiguen, que van tenir ells primer la corona i lo dejaron, la van deixar perdre, i que s'ho facin, que s'ho pensin, vull dir, perquè penso que al final les militàncies, els partits han de mirar qui està al capdavant i com negocia, com i quan, i que molt respecte amb els votants del Partit Socialista i molt respecte, evidentment, als votants de Junts, que entre ells tinc grans amics i bones persones, com evidentment, segurament el Partit Socialista, que en tinc, i penso que ells mateixos han de fer les seves reflexions sobre qui, com i quan mana, i qui els ha portat amb aquest desgavell que avui la Mònica Gallardo no sigui l'alcaldessa de Sitges. Nacho Rubí, moltes gràcies. A vosaltres, com sempre. I fins aviat, 9:54.